El Consorci de l'Estany ha començat la segona fase de la prova pilot per crear espais oberts i en mosaic amb la pastura de grans remugants. Aquest dimarts, 6 nous exemplars de búfals d'aigua domèstics han arribat als aiguamolls de la Puda, concretament al paratge de les Cigonyes, procedents del mateix ramat existent al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà. Amb aquests nous exemplars s'acabarà de completar el primer any d'aquesta prova pilot per la creació de làmines d'aigua obertes, gestió de les formacions de canyissars, creació de petits prats i obertura de clarianes en els bosquets de ribera a través de la pastura d'aquests animals. La primera part de la prova va ser durant la primavera i principis d'estiu, amb una aturada en el període de més sequera, i ara es podrà veure el comportament i resultats durant els mesos de tardor i hivern. Les búfales tornaran al mateix espai de les anteriors, de 5 hectàrees que es divideixen en tres sectors, i un cop finalitzi el primer any de prova es valorarà la possibilitat d'ampliar-ho a altres zones. Això és una prova pilot i, per tant, quan tinguem els resultats definitius i puguem fer la valoració final de com ha anat aquesta prova, doncs podrem proposar o si més no, estudiar altres alternatives i altres espais, com podrien ser, per exemple, les llacunes de Can Morgat, però tot això s'ha d'estudiar. El que sí que podem dir és que estem satisfets d'aquesta primera fase. Aquesta primera fase va finalitzar a finals de juliol, que eren els primers 5 mesos en què van tenir les búfales aquí. No va haver-hi cap incidència, per tant va evolucionar molt bé. I respecte al tema de la vegetació, va ser la pressió que buscàvem, no va ser excessiva, per tant més animals potser no seria bo. Però també hem de dir que hi havia unes pors de l'afectació que podíem fer a la primavera respecte a el que és l'avifauna. I en aquest sentit no hem observat cap dèficit de les espècies, hem observat les mateixes espècies que hem vist els altres anys i estem plenament satisfets de com està anant. Per la seva banda, el director del Consorci de l'Estany, Albert Obert, ha explicat que més enllà de la valoració positiva pel que fa al treball ambiental, també s'ha de valorar positivament que la ciutadania i visitants han respectat els animals i no hi ha hagut incivisme ni bretolades. I també estem contents que era una de les coses que ens neguitejava una mica, era la resposta dels visitants amb les búfales aquí. Vull dir, una cosa és veure les cigonyes o veure un ànec, com aquell qui diu, i l'altra, doncs, la búfala, que és un animal de dimensions considerables, que pot tenir alguna reacció no tan amable com pot tenir una cigonya, i realment ha estat una experiència molt positiva. La gent ha respectat molt el que és l'espai de les búfales, no s'han acostat, han fet cas dels rètols advertint de la presència de les búfales, les han fotografiat, les han visitat, les han vist, però sempre amb un respecte vers el medi i vers aquests animals. Per tant, agrair la col·laboració ciutadana en aquest sentit, i després també contents del plus que han aportat aquests animals en el que és l'espai natural. La prova pilot es fa a través d'un conveni de col·laboració entre el Consorci de l'Estany i l'empresa agroramadera Mont SLU i té una vigència inicial de 4 anys, prorrogables per 4 anys més. L'acord estableix que el Consorci es fa càrrec dels costos de trasllat dels animals a Banyoles i el retorn al lloc d'origen, així com els costos de la visita per la resolució d'incidències a la zona de pastura. La previsió de costos per aquest 2023 és d'uns 1.500 euros.